Espera, que ara hi ha un parlament aquí també, eh? Mira. Vinga. Un moment, que el Ramon Sanz, un avi, un dels avis més grans de que ve cada dia, es dirà unes paraules. Bé. Montserrat, no t'aflegeixis. El teu cor, com el de molts catalans, plora. Però el món dona voltes sense parar. I algun dia el nostre poble deixarà de ser una colònia de Castella i vosaltres, els nostres fills i filles, nets i netes, gaudireu de la llibertat de les àvies que les àvies i avis de Reus intenten aconseguir, exigint cada dia la llibertat i tornada de l'exili d'aquelles persones que tan sols han comès un delicte, estimar Catalunya. Montserrat, el món no para de girar. A principi del gener de 1939, camí de l'exili vers Europa, em trobava a Matadepera. Passejant pel poble, un home em va preguntar: no vas a l'escola? No, li vaig contestar, anem a França, esperem el pare. En uns moments, molt tristos per Catalunya, aquell home pensava en el futur, i el futur era jo, tenia 10 anys. Aquell home es deia Lluís Companys, molt honorable president de la Generalitat. La guerra és imprevisible. No vam poder continuar el camí de l'exili. A finals del 39 vaig visitar el meu pare a la presó de Tarragona, anomenada La Punxa. Vaig escoltar un home que preguntava a la seva muller si les filles anaven a l'escola. Aquell home també pensava en el futur i no sabia que si tal vegada el seu futur era la mort. Montserrat, t'envejo. No tots podem dir que un familiar nostre és un exemple a seguir per aconseguir la llibertat i la independència del seu poble. Montserrat, durant més de 300 anys hem sobreviscut a l'intent d'anul·lar la nostra personalitat com a poble. Aquesta vegada no tan sols sobreviurem, sinó que posem els fonaments del futur de la República Catalana, perquè un estat hereu de cos militar entre Franco, Hitler i Mussolini no té futur al segle XXI. Montserrat, t'agrairia que acceptessis un petit obsequi de les àvies que viuen al meu poble. Tu i el que representes us mereixeu molt més. Accepta, per favor, 8 roses grogues, una rosa per cada 10 anys de la meva vida, desitjant que el somni de moltes persones que van perdre la vida fos Catalunya es fer realitat. Familiars de presos i exilats de Catalunya, el nostre cos i el nostre pensament sempre estaran amb vosaltres. Avui, 7/4/2018. Bon dia. La veritat és que l'acte d'avui ha estat molt emocionant i la veritat és que deixeu sense paraules. Al llarg de tots aquests dies hem tingut l'oportunitat d'anar a diferents actes arreu de Catalunya i ens quedava pendent els avis de Reus, que ja havíeu reclamat que poguessin venir algun dels familiars, finalment hem pogut venir. I realment estar aquí és un orgull poder ser aquí. Vosaltres, amb l'escrit que acaba de llegir, se sentiu orgullosa de mi? No, jo em sento orgullosa de tots vosaltres. De tots vosaltres i de tota la gent arreu del país que està fent el que vosaltres també els heu encomanat, de trobar-se cada dia al carrer per reivindicar uns drets que són de tot un poble, que no és la llibertat només d'una persona. Per tant, crec que només puc agrair-vos en nom de tota l'associació de familiars. Realment creieu que aquests actes ens ajuden molt a tirar endavant
tenim una pena personal, però això no ens ha d'impedir poder lluitar per tot el que és la llibertat d'un poble. Per tant, només puc dir-vos gràcies. A veure, avui hi ha gent que ha vingut de Pamplona, que pugin aquí, vinguin aquí, sisplau. La gente de Pamplona. I, sisplau, el bomber que ahir vam anar a recolzar-lo també que vingui. Aquí tenim el bomber. El francès. Ara, per finalitzar l'acte d'avui, cantem entre tots els Segadors. Moltes gràcies i fins dilluns. Fins que